El problema que nosaltres tenim a Catalunya aquí amb la llei Wert és que hem vist només l'aspecte cultural. Hem vist una llei que, com fa tot el govern del paper, perseguir la llengua i la cultura catalana. Però si aquest aspecte desaparegués de la llei Wert continuaria sent injusta i continuaria sent igual d'ineficient. Perquè la llei Wert, en el fons, no creu en l'escola pública. Concretament aquí a Figueres, el màxim que s'ha expressat aquesta llei ha sigut potser en la quantitat d'alumnes, sobretot en el batxillerat. S'omple de paraules d'igualtat, d'oportunitats, s'omple la boca de ganes de pujar el nivell de qualitat, però no dona cap mitjà per millorar la qualitat. Eren més de 40 alumnes, cosa que hi ha diverses optatives feia impossible una classe constant, sense intervencions. Tenim menys beques de menjador, tenim menys beques d'ajudes als llibres, tenim menys mestres de suport, tenim menys ajudes per a aquells alumnes que tenen més necessitats. Va ser més... ha passat això, ha sortit aquesta nova llei, ens hi declarem en contra i aquests són els motius per fer vaga i entrar en la desobediència. L'important és conscienciar, i penso que cada vegada estan més conscienciats les famílies, de la importància que té l'escola pública. El que era més visible i el que feia més ressò era que el català passés de ser la llengua en què es fan les classes a passar a l'específica. Això és el fet que va comportar que tant famílies com estudiants es mobilitzessin. El Departament d'Ensenyament està fent un boicot passiu davant d'aquesta llei. És a dir, la llei aquest any pràcticament no s'està aplicant. El no hauria d'haver sigut retorn des d'un primer moment i amb desobediència del que digués l'Estat espanyol. El que sí que és cert és que si aquesta llei, en les condicions que s'ha aprovat, es desplega totalment a Catalunya, imagino que la comunitat educativa batallarem durament perquè aquesta llei no s'implanti. Si ha de ser correcte per nosaltres, els alumnes, també ha de ser correcte pel professor, que no hi hagi uns sous baixíssims, sense pagues, amb unes hores bestials i amb classes de més de 40 alumnes. La llei Wert no creu en l'escola pública i, evidentment, no creu en una escola pública laica, catalana i de qualitat.